Bàrbara Duran i Laia Carbonell són les guanyadores dels Premis Literaris Ciutat de Manacor. Uns guardons que fa 8 anys es van recuperar després d'anys d'absència i que tenen com a referent en tot moment la figura històrica de mossèn Alcover i la llengua catalana. Bàrbara Duran ha guanyat el Premi Antoni Maria Alcover d'Assaig. Carbonell ha guanyat el Premi Miquel Àngel Riera de Poesia, l'obra Nimbrós. El Premi Ciutat de Manacor de novel·la ha estat per a Xavier Gimeno per Ofici de Bastardia. Finalment, el premiat en teatre ha estat Josep Tomàs, París Castro, amb l'obra Piròmans. A banda del Premi Econòmic, totes les obres premiades seran publicades. Aquest assaig, com altres assajos que han guanyat a Ciutat de Manacor, són tesis doctorals que tu adaptes perquè sigui una versió publicable de la tesi, no? Són treballs d'investigació, clar, i és molt vell veure que un treball d'anys, perquè han estat 12 anys d'investigació, després es pot publicar.